Primerament tenien una problemàtica de problemes de comercialització. Ara ens estem trobant en problemes de producció. Ens estem trobant que el canvi climàtic es fa quasi bé impossible diguéssim, crear cria de musclo aquí a les badies. Nosaltres aquí ho captàvem naturalment a la badia dels Alfacs i quan arriba l'estiu, l'any passat se va morir el 100% de la cria. A partir d'això van tindre que comprar tota la cria fora, van comprar aproximadament uns 75 camions de cria, 1,5 milió de quilos, i en un preu molt elevat, i després també el tema del transport, perquè si venia de Grècia, quan normalment pagaven 2.700 euros d'un camió, enguany ne pagaven 3.800, i això fa pràcticament molt difícil la viabilitat econòmica d'aquest cultiu, i estem mirant altres alternatives. Mirarem com evoluciona, perquè aquí l'important és estar segurs i tranquils que este musclo tindrà la qualitat de tot el musclo que es fa a les badies del Delta de l'Ebre. Per nosaltres és fundamental. I creiem, el 90% de possibilitats, creiem que este musclo, tal com l'han vist ara, als productors ja els ha agradat molt, no?, el que és la llavor esta. I llavors creiem que anirà perfecte, i creiem que potser podria anar millor i tot que el musclo que ens ve de fora, perquè de fora ens ve del sud d'Itàlia, del nord d'Itàlia, de Grècia, i no tot és igual tampoc. I en acabat, òbviament, no ens donen la millor llavor, és normal. Bona notícia, que tenim una producció massiva de llavor just una mica més en fora, és a dir, a mar obert, fora de les badies. Tenim un ecosistema natural que produeix aquesta llavor, aquest musclo petit, en grans quantitats. Per tant, què hem de fer? Sortir i prendre'l, no pas comprar-lo en els mercats internacionals, com s'ha fet aquests darrers anys. Per tant, entenem que estem davant d'una solució estructural, avui, per un problema estructural, que és el del canvi climàtic. Per tant, si aquesta prova que es fa avui funciona, i no hi ha cap raó per pensar que no funcionarà, doncs el futur, essencialment, és produir aquesta llavor en unes concessions específiques, que l'administració, evidentment, vetllarà per tal que es puguin establir de la manera més eficient, més ràpida, i aleshores tindrem, d'alguna manera, el millor dels dos mons. D'alguna manera, produirem aquesta llavor en mar obert, la captarem de mar obert, sense aquestes interferències del canvi climàtic, i criarem el musclo dins les badies, on hi ha unes condicions de fitoplàncton, de producció primària excel·lent, que fa que sigui realment que produeixi un musclo de qualitat excel·lent. Per tant, tenim tots els ingredients que fan d'això que fem avui un cas únic, a nivell fins i tot internacional. Col·laboració que crec que és exemplar i modèlica entre els productors de musclo del Delta i els productors, les empreses productores de peix, d'aqüicultura de la zona de la Cala, de l'Ametlla de Mar, tant Aqüidelta com Balfagó. Jo penso que és un cas, diguem, molt maco de col·laboració dins del sector primari i d'alguna manera buscar sinergies, perquè allò que per ells és un problema, que és aquest creixement, diguem, que no volgut, d'aquest musclo per fora de les instal·lacions, de les seves xarxes i de les seves caps, i per ells és una solució per a aquesta manca de llavor. Per tant, segurament que d'aquí veurem resultats molt interessants. Entran los buzos con unas herramientas para poder limpiar las estachas y las redes y toda la instalación subacuática para que las jaulas se oxigenen mejor y para el funcionamiento correcto de la instalación. Claro, de todas las piscifactorías, la cría se tira, los mejillones, todo se tira. Es un peso añadido en una instalación, la desequilibra y produce problemas.